amb un parc totalment remodelat i ple d'activitats. D'aquesta manera s'han trobat els veïns dels barris d'Horta, La Clota i la Vall d'Hebron al nou parc de les Rieres, que aquest dissabte ha obert portes després de 4 anys d'obres. Es tracta d'un espai urbà de 4 hectàrees, construït a la coberta del nou dipòsit d'aigües pluvials i del parc de neteja de la zona, que incorpora diversos elements, com un circuit esportiu i jocs infantils, tot envoltat de vegetació. A més, permet generar un corredor cap a Collserola i les zones verdes urbanes. Què es necessita fer? Pues que Collserola entri a la ciutat, no que la ciutat invadeixi Collserola. Jo crec que aquest és un exemple clar de que la natura pot ocupar espai. El parc incorpora importants innovacions en matèria d'autosuficiència energètica, com és la instal·lació d'una pèrgola fotovoltaica, que a més serveix de sostre de les pistes de petanca. Al parc de la Riera s'ha fet servir fusta reciclada per als elements de mobiliari urbà i l'àrea de jocs, i quan cau el sol, prop d'un miler de leds s'encarreguen d'il·luminar l'espai. Está muy bien, yo me lo encuentro muy bien, majo. De lo que había antes, pues de lo mejor. Doncs m'agrada moltíssim. De moment pels nens està molt bé i per la gent gran, per poder passejar, està molt bé, m'agrada molt. Horta és un nucli tan apretat de cases que no tenim places grans on fer la festa major i altres activitats, no? I llavors tot això és com si diguéssim donar-hi un pulmó a Horta. I la veritat és que fins ara el que he vist està força bé. Ara cal que ho cuidem força. Coincidint amb la inauguració d'aquest nou parc, l'Ajuntament de Barcelona ha organitzat un programa de visites per conèixer també les instal·lacions soterrades. Desenes de veïns no s'ho han volgut perdre.